I encara més esport femení perquè Ribas ha fet història aquest cap de setmana, concretament ho ha fet el sènior femení de l'handbol Ribas, que depenia d'ell mateix per aconseguir, repeteixo, una fita històrica, que és classificar-se per les fases d'ascens a Divisió d'Honor Plata. Estem parlant de Lliga Estatal, de la segona màxima categoria de tot l'handbol espanyol, i l'handbol Ribas formarà part del grup d'equips privilegiats que disputarà, només n'hi ha dos de catalans, doncs bé, l'handbol Ribas és un dels dos catalans que disputarà les fases per mirar de jugar a Divisió d'Honor Plata. Paraules majors, tot això després que les de Gabriel Daza no tinguessin problemes i derrotessin bé les franqueses al final per 36-23, un partit amb tensió, evidentment, amb molt d'ambient a les graderies, però que no va pesar sobre les jugadores de l'handbol Ribas, que de fet ja comencen el parcial, el partit, amb un 6-1 que plana el camí. És veritat que després d'un temps mort visitant les franqueses s'apropa, però més o menys el Ribas manté 3-4 gols d'avantatge fins al tram final de primera meitat, quan torna a haver-hi una estrabada i quan de fet el partit està molt encarrilat ja al descans, amb un marcador de 18-11. Aquests 7 gols gairebé es mantenen i fins i tot la renda es va ampliant. Partides del Ribas, molt bé les dues porteres, Francesca, Roser, Francesca a la primera meitat, Roser González en la segona. Defensa espectacular que va permetre no només encaixar menys, sinó sobretot generar accions de contraatac amb gols molt ràpids, amb protagonisme per Ana Hernández, que en va anotar 8, per Joana Santiago, que en va fer 5, Gisela, també 5 gols, Cristina, 5 més. Per tant, anotació molt repartida en un handbol Ribas, repeteixo, que a part va poder córrer, aquí tenim un dels exemples, amb Ana Hernández anotant, repeteixo, un dels 8 gols per acabar-se imposant per 36-23. Hem de tenir en compte que l'handbol Ribas no només va ser primer en la fase prèvia a la Lliga Catalana, la màxima categoria de l'handbol català, sinó que més després, en aquesta segona fase, ha guanyat 7 partits de 9 i només ha perdut contra el líder i màxim favorit, que és el Palau Tordera, que de fet ho ha guanyat tot, ha jugat 9 partits i els ha guanyat tots 9, però compte perquè el Ribas ja li ha plantat cara tant a pista del Palau Tordera com a casa en el partit de la primera volta, derrota de 5, a casa de les Ribetanes davant del Palau Tordera, però en el partit que justament es va jugar fa un parell de setmanes i que va ser a pista del líder, la victòria també es va quedar a casa, però va ser per només 2, 28-26. Per tant, l'handbol Ribas, que segueix creixent, i no només es nota amb els partits guanyats, amb l'experiència, amb el saber aguantar moments en partits complicats, sinó també en aquest propi enfrontament cara a cara amb el Palau Tordera, que en tots dos casos va caure del costat que no és de les Ribetanes, però que evidentment va deixar entreveure que el Ribas està ja no a prop, sinó disputant la mateixa lliga, mai millor dit, valgui la metàfora, que el conjunt que ha acabat ja matemàticament campió del grup. El Ribas li valia amb ser segon i també té aquest segon lloc matemàticament aconseguit, perquè les victòries en handbol valen 2 punts i ja n'hi treu 3 al Vilamajor, que per cert el Vilamajor és el proper i darrer rival ja en aquesta segona fase, la fase de final, la fase pel títol, on les Ribetanes visitaran precisament el Vilamajor, el qual van guanyar a casa, però de només 2 gols aquesta propera setmana, no, que és Setmana Santa, en la següent. En tot cas, en el moment de finalitzar i amb la victòria segellada davant de les franqueses, evidentment, feina feta i alegria. Alegria desbordada al pavelló poliesportiu de Ribas, perquè, repeteixo, l'handbol Ribas, el sènior femení, l'equip que entrena Gabriel Daza, té un lloc assegurat en les fases d'ascens a Divisió d'Honor Plata. Ara només falta saber els 3 rivals contra els que es veurà les cares, també la seu, perquè es disputa tot en el mateix cap de setmana. Són 3 partits en format lligueta contra els 3 rivals als quals t'enfrontis. Poden ser de tota Espanya i, evidentment, 3 partits en 3 dies, divendres, dissabte, diumenge. Falta saber, repeteixo, rivals i seu, però el Ribas hi serà. I aquest equip i aquest club segueix fent història per alegria d'elles i també de tota l'afició que va omplir el pavelló poliesportiu ribetà i que va poder gaudir amb el partidàs i amb tot el que significava la victòria. Hi havia molts nervis. La veritat és que bueno, nosaltres intentàvem pensar en cada partit i no pensar doncs, molt en les fases per no posar-nos nervioses, perquè això no es jugui una mala passada, però aquest partit hi havia una mica més de nervi. Ara el que queda és preparar-se per les fases i per anar el millor preparades possibles. Sempre intentem sempre ajudar sobre la defensa i intentar que ens marquin el menys possible. És un dels handicaps que tenim com a equip.
i la veritat és que avui s'ha pogut aconseguir un molt bon marcador, sobretot amb l'ajuda de tota la defensa, que vulguis o no, la porteria estem, però és la nostra primera barrera perquè ens arribin les jugadores. Molt orgulloses, molt contentes, sobretot de cara a, bueno, a ensenyar una mica més el que és el club, de, que és la primera vegada que el sènior femení aconseguim una cosa així. I ja només per això és un èxit i, com dic, un orgull. Però bueno, a partir d'aquí, tot el que puguem tirar cap amunt ho tirarem.